Avui al Vallès Educa... Iniciarem el programa a l'Escola Sant Esteve de Castellà, on compartirem amb pares i mares una sessió de música amb els seus infants. Al segon reportatge parlarem d'orientació i ens aproparem al Vapor Universitari de Terrassa per compartir una jornada de xerrades amb els alumnes de batxillerat. I acabarem el programa visitant l'Escola Jaume Balmes de Sant Feliu de Codines per assistir al Firamont, la fira de turisme dels alumnes de cicle superior. Comencem! Iniciem el programa apropant-nos a l'Escola Sant Esteve de Castellà del Vallès per compartir amb els nens i nenes d'infantil i els seus pares i mares una sessió familiar. Uns espais que van néixer fa 3 anys i que s'han consolidat a l'escola com un punt de trobada de la comunitat educativa. Nosaltres cada any treballem un tema transversal des de P3 fins a 6è. I fa 3 anys vam treballar l'eix, en diem l'eix, vam treballar l'eix de la música. I llavors, dins de les activitats que es van programar, doncs l'especialista de música va fer aquesta proposta, però llavors les mestres d'infantil, veient la resposta dels nens i la resposta de les famílies, van dir, ostres, aquesta iniciativa ens sembla molt bé, ho vam parlar amb l'equip directiu, i vam organitzar les sessions en família. No deixa de ser una classe que està pensada pels nens, però que es comparteix amb la família, amb el pare, amb la mare, amb la iaia, amb la tieta. Vull dir, si el pare o la mare no pot venir, doncs algú de la família. I aprenem plegats, aprenem junts. Bueno, l'escola ha obert aquestes activitats a les famílies, que ho fan un cop per trimestre, ha obert amb un grup més reduït de nens i nenes a l'aula i estem convidats els pares i mares a participar de l'activitat, i concret aquest trimestre ha sigut de música. En les sessions de música en família que hem fet avui, perquè n'en fem diverses, però la que hem fet avui ha sigut ensenyar a les famílies com treballem la música a l'escola. Des de la importància de la cançó per comprendre, per aprendre, per vocalitzar, el ritme... Hem treballat molts aspectes que amb la música ajuden no només a aprendre el que és purament musical, sinó que també ens ajuden a enfortir altres. La setmana prèvia a la sessió familiar, els infants ho viuen amb molta emoció, ja que compartiran espai amb els seus dos referents principals, pares i mestres. Aquestes classes tan especials pels nens i nenes també són molt importants pels docents i familiars, ja que poden observar la feina educativa que s'està fent. Mira, les famílies ja entraven a l'escola, no? Doncs quan nosaltres fèiem alguna exposició, doncs ells entraven a veure'ns com a públic, o també entraven amb els projectes doncs, a explicar coses com a experts. Però així fer una cosa conjunta, gaudir a l'hora de la mateixa activitat, doncs això és molt ric. Amb aquesta activitat el que fem és enfortir el vincle que hi ha amb les famílies. Aquesta confiança, que el pare i la mare, o la iaia, o qui sigui, marxi d'aquestes sessions amb un somriure, amb un ja sé amb qui deixo el meu nen o nena a l'escola, sé com treballen. De la mateixa manera que nosaltres com a mestres observem coses, observem reaccions de les famílies amb els seus fills i filles, ells també ens observen a nosaltres, ens coneixen com a mestre dins de l'aula. El que es promou des de l'escola és que sigui un moment per compartir, d'un lligam, de que el vincle entre escola, família i nens doncs, sigui una mica més fort, que les famílies tinguin una comunicació amb nosaltres i que puguin veure des de dins el que fem amb els seus fills i sigui una relació més enriquidora per tothom. La resposta de les famílies ha estat excel·lent, els hi encanta. Els hi encanta veure com els seus fills durant una setmana estan impacients perquè saben que el seu papa o la seva mama o la iaia o qui sigui vindrà a l'escola, que és el seu espai, i compartiran una classe amb ells. Quan saben que els seus pares venen a l'escola, s'emocionen. És superenriquidor, a més que veus el tarannà dels nens, no? Amb els seus referents, que són els de l'aula, i les seves mestres que tenen... De fet, els nens i nenes tenen un altre comportament davant d'ells, i el poder compartir-ho, viure, i a més fer, no sé, ser partícip
pues, l'educació que estan rebent i d'aquest espai enriquidor no, el següent. Home, en el primer moment és una mica, doncs estem tots tallats, no? En un primer moment, sobretot els pares que no estan acostumats a fer aquest tipus d'activitats. Però una vegada ja trenquem el gel i tot això, la veritat és que s'ho passen molt bé tots. Pares gaudeixen molt i les mares també, els nens s'ho passen molt bé i els mestres també gaudim d'aquest vincle, veure això des de dins, que no podem veure. A més, les sessions familiars contribueixen a que els pares i mares puguin conèixer de forma vivencial què fan els seus infants. Això ajuda a que els aprenentatges de l'escola es puguin traslladar de forma efectiva de l'aula cap a casa. L'etapa d'infantil és molt important que les famílies puguin participar. O sigui, el nen ho pensem, bueno, i ho veiem, no? que és una estona, doncs, que ho gaudeix. No són dos mons a part, sinó que hi ha un moment que es poden trobar. El lligam es fa més fort perquè no és el mateix que t'ho expliqui el nen les coses que fa, perquè de vegades ve a casa cansat, què has fet? Doncs hem jugat. Doncs no, hem jugat, què hem fet? Hem compartit aquesta estona, ho ha pogut viure, llavors... I després de casa fer aquestes activitats que hem pogut viure a l'espai familiar. Això t'ho emportes a casa, és a dir que... Si la feina que s'està fent aquí, a més té una continuïtat fora i és una cosa recíproca, bueno, això enriqueix, vamos, al 100%. Penso que no és difícil aconseguir-ho. És voler-ho i creure-hi. Si tu creus que un pare o una mare dins de l'aula pot ajudar en tot, amb el tema d'emocions, amb el tema d'aprenentatge, és molt fàcil trobar el moment o l'espai per fer-ho. Tot això suma, tot això és molt, molt enriquidor per tothom, pels pares, pels nens i per nosaltres. O sigui, s'ha de buscar aquests moments perquè els nens ho viuen d'una manera molt especial. Per ell és molt important que la seva família, el pare, mare o el tiet, qui sigui, pugui venir a compartir. Realment, l'objectiu que teníem quan vam començar les sessions en família és una de les activitats que ha superat allò que teníem pensat. És a dir, hem anat més enllà. Hem fet, no passa sempre, però quan passa t'emociona, no? Veure que hem anat més enllà del que ens pensàvem. Ens acomiadem dels nens i nenes d'infantil de l'Escola Sant Esteve de Castellar del Vallès, agraïts per poder compartir un moment tan especial per ells. Fins la propera! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes, sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Al segon reportatge d'avui, ens apropem al Vapor Universitari de Terrassa, on durant tot un matí, prop de 1.000 alumnes de batxillerat de la ciutat i pobles de l'entorn reben orientació per encarar el seu futur més proper. Una jornada molt consolidada a Terrassa que arriba a la seva 28a edició. Avui la jornada que s'està produint és una jornada d'informació sobre les diferents sortides que hi ha després del segon de batxillerat.
i participa en els instituts de Terrassa que hi han volgut portar els alumnats. En el nostre cas, per exemple, a la Torre del Palau hem portat els alumnats de primer de batxillerat. Avui concentrem alumnes, estudiants de batxillerat o interessats per graus superiors i totes les escoles expliquem almenys un dels nostres cicles formatius. Aquí tenen totes les universitats del territori. També donem prioritat a totes les escoles universitàries de la ciutat de Terrassa, que són unes quantes. I també contactem amb alguns serveis municipals i amb algunes empreses, per tant, amb professionals d'empresa i de diferents centres d'estudis. Se'ls informa de totes les xerrades que es fan, se'ls ensenya el tríptic que fan des de l'Ajuntament i llavors els alumnes trien, es fan quatre xerrades, quatre torns, a partir de les 9, i després doncs, ells han escollit cada torn una xerrada diferent en funció dels seus gustos. Són superinteressants. Nosaltres portem alumnat de primer de batxillerat única i exclusivament i fa molts anys que venim. I per tant és la primera informació que se'ls dona ja de què poden fer un cop acabat el batxillerat. I clar, se'ls comença doncs, a obrir aquestes portes perquè evidentment necessiten ja trobar el camí que seguiran després i clar, és una informació molt útil. Jornades d'orientació com les d'avui són un complement excel·lent a tota la feina, sovint invisible, que fan els centres educatius a l'hora de guiar els seus alumnes. Una feina que s'inicia ja a tercer d'ESO i que des d'aquell moment és constant. A tercer d'ESO se'ls ha d'informar del que hi ha després de l'ESO, batxillerat o formació professional, perquè en funció d'això, a quart ja tenen uns itineraris, que són 9 hores de matèries optatives, que els ha d'encaminar cap a aquesta postobligatòria un cop acabada l'ESO. I a partir d'aquí se'ls explica que tenen tres sortides, el món laboral, els cicles formatius i la universitat. I es treballa a través de tutories a nivell de tota la classe, també es treballa a nivell individual de cada alumne i moltes vegades amb les famílies, perquè és un treball que no només depèn de l'institut, sinó que també depèn de la família. Aquesta jornada que organitzem des del Servei d'Educació de l'Ajuntament de Terrassa doncs, és com un complement a la resta d'accions i de recursos que els instituts i els centres ja ofereixen en el seu alumnat. El coordinador pedagògic, juntament amb l'orientador del centre, doncs, tenen tot un seguit d'accions que venen a complementar amb aquesta jornada que està ja força consolidada amb aquests 28 anys ja d'existència. L'orientació ha de venir abans de la pròpia escola on estan, però sí que aquí veuen possiblement altres experiències. Poden veure com models, alumnes que ja han passat per aquí, per aquests estudis, i expliquen la seva experiència. Sí, és molt important perquè nosaltres els hi podem ensenyar pàgines web on es parlen de les carreres, els hi podem... Per les xarxes hi ha molta informació, però també és important que coneguin algú que els hi expliqui de primera mà que, doncs, què és la seva carrera o en què consisteix i quines sortides té. Per això la majoria o són professionals d'aquestes carreres o són professors d'aquestes carreres. A més de l'ampli ventall de xerrades que s'ofereixen en aquestes jornades, els joves també disposen d'orientació individual a càrrec de la Diputació de Barcelona. En definitiva, tot un seguit d'ajudes que volen facilitar la decisió dels nois i noies en un temps on veuen el seu futur molt complicat. En aquests moments és important, encara que sàpiguen que tot el tema del mercat laboral doncs, està molt complicat, precisament els ponents parlen clar, els expliquen quines són aquestes dificultats, en quin moment estem, no? I els hi parlen clar, perquè això també és una cosa que des del servei els hi diem. Els hi fan l'acompanyament, però els hi parlen clar de les dificultats, de la situació actual, de que segurament de que s'hauran de seguir formant al llarg de la seva vida. Però, sobretot, és molt important que facin allò que els agradi. És la primera decisió important que prenen la seva... Bueno, la primera decisió va ser quan van acabar quart d'ESO i van haver de decidir si feien un cicle formatiu o feien batxillerat, i si feien batxillerat, quin batxillerat. Això ja va ser un petit trauma, però que encara es podia una mica arreglar. Però ara és la gran decisió, perquè ells creuen que això que decideixin serà vital a la seva vida. Tenen menys clar el que volen fer. Llavors potser haurien de saber-ho, perquè estan a batxillerat i han fet una tria important. Però, clar, quan tu els hi planteges tot el ventall, perquè abans de venir aquí han de fer una tria de les quatre xerrades que faran. Clar, diuen, què he d'escollir? Home, tu sabràs què t'interessa.
problema d'avui en dia és potser que encara no s'ho han plantejat, a mi que m'agrada. I a més també amb ells els ajuda a veure que d'altres instituts doncs, tots tenen el mateix neguit i tots tenen el mateix interès per veure què faran i que no són els únics que potser no ho saben o se n'adonen que n'hi ha un altre que sí que ho sap. Perquè vegin que en aquest món que és el món dels instituts o de les escoles es repeteix, que no són, el seu institut no és l'únic en el que es troben així i que com ells, com a la persona individual, n'hi ha d'altres. No? I entrar en una aula on s'adonen per primera vegada que hi ha més gent que té aquell interès. No? Sempre des del servei d'educació pues, ha estat un tema clau. No? Hi ha hagut sempre la voluntat política tots aquests anys doncs, de realment fer aquest suport. Un suport que, evidentment, no és una obligació, no és per competència, però com molts altres temes que treballem, d'igualtat d'oportunitats, de cohesió, doncs des del servei de promoció, totes aquestes accions són complementàries. Ens acomiadem dels joves dels instituts de Terrassa amb ganes que la seva tria sigui la més encertada. Tanquem el programa d'avui visitant l'Escola Jaume Balmes de Sant Feliu de Codines per assistir a la inauguració de la Fira de Turisme que han preparat els alumnes de cicle superior i que han anomenat Firamont. Aquesta jornada tan especial s'emmarca dins de la temàtica triada per l'escola per treballar els continguts a tots els cursos. Firamont és una fira de turisme que sorgeix a partir d'una proposta de l'equip directiu de treballar per projectes. No? Abans d'aquest curs, quan hi havia l'altre equip directiu, fèiem una hora de projectes setmanals o una hora i mitja, depenent del cicle. I llavors, a partir d'aquest any, amb el nou projecte de direcció, vam ampliar el número d'hores. El Firamont és un projecte que ha sorgit aquest curs arrel del tema que tenim en el curs, perquè a l'escola cada any tenim un tema que ens fa de fil conductor a moltes de les activitats, no totes, però sí moltes. I el Firamont és un projecte que han realitzat els de cicle superior per poder viatjar en el món i conèixer diferents llocs. El projecte per fer Firamont ha sigut l'alumnat de 5è i 6è. I l'han treballat doncs, 4 mesos, des del setembre, l'octubre que van començar, fins avui que hem muntat els estands i fem la fira. Doncs és un projecte de tot aquest temps, de tot el primer trimestre i la meitat del segon. D'entrada vam pensar, com que teníem triat el lema del curs, que era aquest de la volta al món en 174 dies, que són els dies escolars, vam pensar que ens lligava molt, perquè una fira de turisme estava molt relacionat amb fer la volta al món. No? Llavors vam pensar, és una oportunitat per treballar diferents indrets del món, per tant, diferents climes, canvis horaris, cultures, polítiques, geografia... Vam pensar que era com molt interdisciplinar. Llavors ens permet afegir molts dels elements que normalment treballaríem de manera aïllada, ens permet que tots estiguin inclosos dins del projecte i d'una manera significativa pels alumnes, no? Perquè té un sentit el que estan fent. En algun cas podíem estar treballant un text publicitari de forma aïllada, com un bolet, que no tindria massa sentit, però amb aquests projectes, els textos, tota la part de matemàtica per mesurar els estants, tots aquests continguts i aquests coneixements queden integrats dins del projecte d'una manera significativa per l'alumnat perquè té un sentit. Amb el Firamont s'ha aconseguit que l'alumnat de cicle superior estigués molt motivat per desenvolupar el projecte. Una motivació que ha sorgit dels propis alumnes i que ha beneficiat en gran mesura el treball cooperatiu, obligant els nens i nenes a regular les seves emocions. El primer pas era fer la proposta als alumnes d'aquesta oportunitat de crear una fira de turisme. I això suposava l'apartat més important, que és la motivació, que era plantejar de forma molt entusiasta aquesta idea i que els nens s'enganxessin. Ha estat un projecte molt lliure, ells han pogut triar molt. Llavors, fins i tot aquells alumnes que... Fins i tot no gairebé, sobretot aquells alumnes que els costa més tot aquest treball molt pautat, més sistemàtic que té l'escola, han trobat un filó, no?, de motivació per fer aquest treball. No? Jo crec que la motivació els ha sortit de dins, perquè s'han fet molt el seu espai, que al tenir el seu estant s'han fet com propi, no?, aquest espai, i volien que fos el millor. I no per competir, sinó
perquè el feien molt seu. D'altra banda, també ens trobem que el treball cooperatiu que genera aquesta dinàmica és molt alt lligat a la motivació, no? Nosaltres podem generar treballs en grup, però si no hi ha aquest alt grau de motivació, no funcionen de la mateixa manera que en aquest tipus de treball. Començar a aprendre a discutir, a defensar el teu punt de vista, a ser crític amb l'altre, a cedir, que això costa molt. Hi ha hagut baralles, hi ha hagut plors, hi ha hagut enfadaments, això ha costat molt, perquè és un procés. Per mi, és aquesta gestió del treball en equip que han aconseguit fent, aprenent, discutint, barallant-se, perdonant-se, tornar-ho a intentar. Per mi és aquest el punt més important. Un aspecte que volem destacar del Firamón és el canvi de rol del docent davant l'alumne. La llibertat dels infants per treballar el projecte ha convertit el mestre en un guia, deixant de banda les classes magistrals. El docent és un referent i una ajuda, donant tot el protagonisme a l'alumne. El treball que hem fet ha estat molt poc pautat, és a dir, és veritat que aquest projecte en particular ha sigut un projecte molt lliure, és a dir, que l'única consigna que tenien és hem de preparar un viatge per poder fer una fira i vendre aquest viatge. Per tant, ells una mica han triat des de què volen explicar del lloc on han anat, quin tipus de viatge volen fer i com l'han de vendre. Amb aquest tipus de treball, el paper del mestre es converteix en un paper de guia. No intervé tant com faríem en una classe magistral, entre cometes. Perquè el mestre el que està fent és vetllar perquè l'alumnat que en alguna ocasió, en algun moment, se senti desorientat o necessiti ajut, el mestre està allà per donar el suport. Però el funcionament és autònom de l'alumne. Primer motiva i després assessora. I a part d'assessorar, va reconduint quan veu que potser un grup necessita ajuda perquè a nivell de contingut s'han quedat encallats o perquè fa molta estona que discuteixen i no arriben a un acord, o perquè et demanen que els ajudis a buscar un material i els hi qüestiones per què aquest material. I una mica a solucionar els problemes que van sorgint si ells no són capaços de fer-ho. Tots els mestres ens hem emocionat molt en aquest treball, en aquest projecte, perquè hem vist que els nens estaven molt il·lusionats i, per tant, ens hem motivat molt, també, els mestres. Perquè veus que tots els nens disfruten, tots els nens tenen l'oportunitat de treballar. En canvi, en una classe doncs, més convencional, potser no surt aquesta oportunitat. Aquesta nova metodologia, en què l'alumne és el centre i és el que participa en tots els àmbits, en el que ell mateix s'avalua, perquè en aquest cas s'han avaluat ells i s'han coavaluat entre ells, jo crec que és el que està a l'ordre del dia i és el que s'instaurarà a les escoles, perquè ens ho demanen els nens. Molta feina, molt intensa. Us ha costat molt arribar fins aquí. Sí, sí. Però avui hi ha el resultat de tots aquests mesos de treball que heu fet. I nosaltres estem super orgulloses i orgullosos, tots els mestres i les mestres que estan amb vosaltres, de tot el que us ha costat arribar fins aquí. Però el més important del Firamón ha estat l'entrada dels pares i mares a l'escola per visitar els diferents estands dels països escollits pels nens i nenes. Una estona molt emocionant pels infants, però que al mateix temps és molt rica en aprenentatges. Aquesta tarda hem començat amb una inauguració en què hem felicitat els nens i les nenes de 5è i 6è per la feina feta, per l'esforç. Els hem encoratjat a continuar treballant així i un cop inaugurada la fira ells s'han col·locat cadascú al seu estant i a les quarts de 5 hem obert la porta a les famílies. La fira ha sigut un èxit perquè els nens han pogut compartir amb les famílies tot el seu treball, que és una cosa que no sempre es pot fer i menys de la manera que ho hem fet. Perquè normalment comparteixes resultats, comparteixes feines ja molt acabades. En canvi, en aquest cas, han pogut compartir part del procés, que és la fira en si, no? La fira viva. Aquest tipus d'activitats més obertes són les que fan que les famílies se sentin part de l'escola, no? Perquè a vegades nosaltres els demanem que col·laborin ajudant els fills a fer coses, però després, si no poden venir i veure el resultat d'aquest esforç fet, doncs queden com una mica a part. L'aprenentatge que té el dia d'avui, en primer lloc, per exemple, hi ha tota la part de la comunicació de tota la feina que han estat enregistrant, classificant, organitzant, i avui és la posada en escena. Per tant, aquest aprenentatge no té preu, perquè en poques ocasions
l'alumnat es veu en aquesta situació d'oferir el que ha après. Sobretot hi ha aprenentatge el dia d'avui, perquè quan fas un projecte, el que és molt interessant és que hi hagi un producte final i que aquest producte final el pugui veure un públic. I com més extens és aquest públic, més motivació, perquè l'alumnat entén que s'ha d'esforçar més perquè més gent ho vindrà a veure. I llavors sap que aquesta creació ha d'estar molt ben pensada. Llavors comença a haver-hi com una vinculació emocional entre l'alumne i aquella creació. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.